aquest carrer que té a veure amb les tradicions nadalenques. Té a veure que aquí, de ben antic, era un dels carrers on se situaven la gent que feia dolços, és a dir, pastissers i punsamers. Val? Per tant, el món del dolç aquí hi era present. El lligam antic és a partir del foc, de les espelmes aquestes que es feien en el passat. A partir d'aleshores, mica en mica es va anar fent popular i s'acaba il·luminant, bueno, tot el món, moltes ciutats, molts pobles, i molta gent a casa seva il·lumina, bueno, posa llum a les seves cases, sigui els arbres, sigui el pessebre, sigui a qualsevol lloc amb una façana. La fira se sap que es feia ja a finals del XVIII, del segle XVIII, i agafa força al segle XIX, allà del segle XIX. Però abans on es col·locava la fira? Doncs a la petita placeta, del Pla de la Seu, la petita placeta que té al davant la catedral, allà, al carrer del davant, hi ha la Casa de l'Ardiaca i davant de la capella de Santa Llúcia, per això el nom de la fira de Santa Llúcia.